En cas d'emergència, els bombers de Barcelona arriben a lloc en menys de 10 minuts. Tot i que avui dia la majoria de sortides no són per incendis, totes les dotacions estan a punt per fer front a qualsevol necessitat. No fa gaire han incorporat nou material. Cària, conectaríem bomba. Seleccionaríem. Molt bé. Ara mateix s'està fent en aquest moment una formació d'un nou vehicle que s'ha incorporat per a gran incendis i risc químic, que s'ha fet l'adquisició d'acord al conveni que tenim a l'autoritat portuària, i aquest tipus de vehicle doncs, aporta una dotació molt ràpida en cas d'un gran incendi, d'un tema de risc químic. Part del seu equipament, com podeu veure, són els vestits de protecció, són uns vestits estancos a gasos i líquids, tot tipus, corrosius, àcids, solvents, etc. Va equipat per tenir dintre el cas comunicacions, etc. Després en té l'equipament estàndard de vehicle de bombers, eines, cada vegada més utilitzem eines amb bateries, eines hidràuliques, en aquest cas és una eina multiús d'escarceració, un sac de salvament, i després a dalt hi ha tot un tipus de material per a fer contenció, tapament de fuites, etc. En aquest costat portem tot el que és el tema d'aigua, en el qual estan les mànegues, llances difusores, tant d'aigua com d'espuma i sistema CAF, perquè aquest vehicle va equipat amb un sistema per tirar espuma barrejat amb aire comprimit, que el fa més eficaç, no? A banda dels vehicles, Bombers de Barcelona renova regularment eines i materials d'acord amb les últimes novetats tecnològiques. Cada vegada més també intentem incorporar tot el que són eines de nova generació que abans potser existien amb menys qualitat i amb uns costos més cars i cada vegada són més assequibles, com la càmera tèrmica o com elements menys pesats, que abans eren molt pesats, com eines d'escarceració, equips de protecció individual per als bombers, etcètera.